dit que només podrà ser titular d'una explotació d'una llicència de taxi una persona física. No és així el que diu el projecte de llei i nosaltres assumim la preocupació del sector professional del taxi perquè se deixa la porta oberta. Se deixa la porta oberta tal com està redactat el projecte de llei. Si vostè ens ha anunciat així que només van a ser titulars de la llicència de taxi persones físiques autònoms, és un bon pas en la bona direcció. Però no figura així en el projecte de llei i com que no sabíem, encara que el senyor Maluenda pareix que té més informació a la que disposem nosaltres, no és així. Jo li vull recordar, senyor conseller, perquè això és la micropolítica que té efectes a nivell general, que en la llei d'acompanyament del 2006 se va obrir la porta en el capítol 11. Són aquestes lleis i aquestes modificacions legislatives que s'aproven i que tenen una incidència gravíssima i molt directa en sectors econòmics de la nostra societat. De fet, aquesta bretxa, aquesta oportunitat que se va produir en aquesta modificació que el grup popular, vostè no era ni jo tampoc aleshores en aquestes Corts, ha produït una situació gravíssima en el sector del taxi, bàsicament en l'àrea municipal de València i el que és l'Agència Valenciana de Mobilitat. Per què? Perquè, no sé si ho coneix vostè i jo li ho comente, es va deixar la porta oberta a la cessió de llicències. Què vol dir això? Que unes empreses podien acumular en base a la cessió de llicències moltes llicències i explotar-les en règim no d'autònom sinó d'empresa. Sí, això s'està produint. Jo no sé si en el projecte de llei tenen vostè la intenció, però en el projecte de llei, i la pregunta és oportuna perquè no sabem si anirà a una comissió parlamentària i si anirà a un pròxim ple, no sabem, com així se fa el que diu la majoria absoluta del PP, doncs nosaltres la nostra obligació és preguntar. Però això, senyor conseller, afecta a moltíssims autònoms, bàsicament del taxi de la ciutat de València. I això ha produït, per aquesta desregulació que es va produir el 2006, una acumulació de llicències i el trencament del concepte professional de la prestació del servei del taxi per part d'autònoms. N'hi ha empreses que tenen acumulades 20, 30, 40 llicències i exploten en règim laboral en condicions prou infrahumanes i en molts casos al marge de tota legalitat a persones que amb un nivell de necessitat extrem fan unes jornades laborals absolutament desproporcionades per a el que hauria de ser una atenció professional del taxi. Per tant, si el seu compromís així, com a conseller i responsable màxim d'esta competència, és dir que van a modificar i podem arribar a un consens a través de la diputada Mònica Oltra per a que cap que no siga una persona física autònoma puga prestar el servei artesanal del taxi professional i que s'evite el que la modificació de la llei d'acompanyament del 2006 va provocar, que és una apertura a l'acumulació de llicències i una prestació com a empresa i en explotació de treballadors, ens podrem posar d'acord. Això afecta moltíssima gent, això afecta moltíssimes famílies, això suposa una competència desleal en un sector bàsic de la mobilitat i del transport públic. Considera que el taxi és un servei públic de la ciutat, de la capital d'este país. Per tant, seria una bona notícia que vostè avui així i ara ho poguera ratificar i posar fi a un error que el grup popular va provocar, no sé si conscient o inconscientment, el 2006. Seria reparar una injustícia per a milers de famílies que han vist aquesta competència desleal per part d'aquesta acumulació de llicències, que és un fet, i li puc donar tota la informació. Perquè nosaltres entenem que la política està per a solucionar problemes de la gent. I un govern que en 4 anys ha estat més preocupat per defensar-se en els tribunals, paralitzat, i una legislatura perduda, seria bo que com a mínim això, gràcies a la nostra aportació com a govern, se poguera solucionar. Moltes gràcies. Honorable señor conseller. Gracias.